El Dragonès juga per 3, a l'altre cantó Roque Salves, que aturin aquest home, que és el golejador, que l'aturin, ha marcat Roque Salves. Ha marcat Roque Salves, ha marcat el segon Roque Salves per gairebé sentenciar el partit a favor del Mataró en un contraatac conduït per Bartrés. Ha trobat Roque Salves i a 2 minuts 27 segons pel final Roque Salves fa el segon. No es poden imaginar la cara dels aficionats voltreganesos. De seguida els hi oferirem segur alguna imatge. I esperem doncs que aquests resultats no es moguin i en aquests moments doncs puguem estar encara dintre de l'Hockey Lliga. Doncs companys, establim connexió, si us sembla, ara donem referència a Vilanova, amb aquest Vilanova-Cerdanyola, perquè aquest 2-0, com veieu, és possible que el Voltregà l'aixequi. Mira, Anna, quant falta per acabar Cerdanyola, a Vilanova? Molt bé, doncs aguantarem també aquesta connexió. El Voltregà ha encaixat el segon gol. Per tant, ens interessa que... Dic que el Voltregà ha aconseguit, ha encaixat el segon gol. Per tant, aguantarem la connexió aquesta també. Doncs estem a les teves mans, companys de Mataró. Sembla que les coses com estan a Mataró. Juga Quim Casalí amb Francesc Bargalló. Defensat per Roque Salves. Demana moviment als seus homes Bargalló. Encara no està tot perdut. Encara el Voltregà podria fer un golet i esperar els últims segons per provocar la sorpresa. És difícil, és molt complicat, és gairebé impossible, però ho ha de provar el Voltregà. Hi ha falta sobre Bargalló. Falta que han xiulat els col·legiats, 1:22 del final. Mare de Déu, que no arribi cap notícia de Vilanova. Falta 1:17, que m'ha xiulat el Cerdanyola. Doncs ara... Acaba de marcar el Cerdanyola. Acaba de marcar el Cerdanyola. Acaba de marcar el Cerdanyola. Quan queda? Tornem a Mataró. Companys de Mataró, acaba de marcar el Cerdanyola. Ens confirmeu aquest gol? Acaba de marcar ara mateix el Cerdanyola. Doncs aquí continua 2-0 i el partit sembla irremuntable, la veritat. 1:09. I sabem quant temps falta a Vilanova? 1:17. Doncs aquí queda 1 minut just ara. Bargalló intenta atacar, entra dins de l'àrea, no pot rematar, però està darrere la porteria i finalment recupera el conjunt local. 55 segons i el Mataró que intentarà aguantar l'esfèric. De Roque Salves qui progressa pel mig del camp. Es queda ara amb l'esfèric a la banda esquerra, ningú pressiona. Deixa per Formatger, Formatger amb comoditat cap a Bartres. El Voltregà no hi és, el Voltregà no pressiona i el Voltregà no va buscar el partit. Per 2-0 i ara mateix és impossible que remunti aquesta situació. Ara és Roque Salves qui està aguantant l'esfèric, rep la falta, obre cap al mig del camp, 30 segons, Formatger, González, aquest cap a una de les bandes, Formatger, la torna... Doncs anem cap a Vilanova, companys, a veure si hi ha alguna novetat en aquests segons finals. Perfecte, perquè depenem d'allà. Molt bé. Anna, alguna novetat? Com estan reaccionant els dos equips a aquest gol? Pues de moment s'ha parat el joc perquè hi ha un jugador del Cerdanyola estirat al terra. Quan queda? Queda 1 minut i poc. De moment encara no s'ha reiniciat el joc. Veus opcions que el Vilanova acabi empatant? Però em diu que no es penso. Dic si veus opcions que el Vilanova empati. Preguntava si és possible que empati el Vilanova. A veure, no es veig gaire posats a marcar un gol, la veritat. Podria ser, però jo ho veig bastant difícil. Doncs aguantem aquesta connexió encara, estem pendents de tu. Ens informen que hi ha alguna novetat a Lleida, no sé si és rellevant. El gol del Lleida... Bargalló a rebre alguna notícia. Dani Rodríguez plora desconsolat al costat de Malian. Aquí veiem a Dani Rodríguez. I és que hem d'anunciar, i encara que no sigui un moment, és que Dani Rodríguez deixarà el Voltregà aquesta temporada. Aquest home acaba de jugar el seu últim partit amb el Voltregà. Jugarà a Blanes, oi, Arnau? Jugarà a Blanes, està confirmat, ha firmat ja pel Blanes. És una notícia que el jugador doncs, ha esperat fins l'últim moment per desvelar, i és evident que només li faltaria que el Voltregà pogués baixar, i això seria fatal, realment. Estem a l'espera de saber... Tot com acaben tots els partits. De seguida els hi diem, però veiem algunes imatges d'aficionats voltreganesos, com aquesta noia que plora desconsolada, o a la cara de Jaume Moles.
estem pendents de com acabem. No ha marxat ningú del pavelló, del pavelló de Mataró. Sembla que hi ha hagut un gol, ens estan ha marcat el Vilanova? Hi ha hagut un gol, però estarem a l'espera de... Ha marcat el Vilanova! Sí, hi ha una reacció al pavelló de Mataró, de seguida ho confirmarem. De moment hi ha reacció i veurem... Ara l'afició voltreganesa que ho celebra. Que sembla que s'ha salvat! El Voltregà sembla que s'ha salvat. Ara mirarem de confirmar-ho ràpidament. De seguida sabrem el resultat del Voltregà. Veiem tots els jugadors llançats, els jugadors que tornen a la pista, els jugadors que... Un minut encara, tornem cap a Cervellola. A la pista, Daniel Rodríguez que presenta les llàgrimes. Endavant, Anna Tateu. Què ha filat el Cervellola? Un contraatac, un pal al porter. Quant queda? Queden 38 segons. 38 segons, endavant, Anna. Què ha filat el Vilanova? Pilota pel Vilanova. Quan queda? Ha robat el Cerdanyola. Quan queda, Anna? 22 segons. 22 segons. Endavant, doncs, bola pel Cerdanyola. Esperem que no marqui. 14 segons. Pilota la Vilanova. Ha fallat. 4 segons. I pilota la Vilanova. Final del partit. La notícia ha arribat. Ara arriba el final. Arriba el final. Realment. Arriba el final entre aquest empat entre el Vilanova i el Cerdanyola que permet la permanència del Voltregà. En aquest club, a Sant Hipòlit, les coses es viuen així. O és caixa o faixa, es pateix fins al final. D'emoció sempre n'hi ha, doncs s'ha acabat així, patint amb derrota a la pista del Mataró. Tota la grada pendent d'aquesta finalització del partit de Vilanova. I quan hem pogut confirmar que el partit acabava, tot el pavelló a Mataró ha esclatat de joia, el Voltregà està salvat, i aquí la celebració és plena d'expressions entre el patiment i ja l'actitud de no puc resistir més, abraçades entre aficionats i jugadors. Cerdanyola, que havia fins i tot tingut esperances de salvar-se, a última hora ha vist com se li escapava, tot i que el Voltregà havia perdut. I el Voltregà, amb aquesta imatge dels aficionats i els jugadors saltant a la pista del Mataró, aficionats i jugadors junts, formant comunió, celebrant aquest final agònic, final d'infart, el Voltregà se salvarà. Com és la història d'aquest equip? Patim fins al final, però el Voltregà s'ha salvat. I ara veig la imatge... Ramon Viloro que entra a la pista, per anar a buscar els seus jugadors, s'abraça amb els seus jugadors aquí al centre de la pista. Ramon Viloro, veiem al fons de les imatges, el veiem darrere, abraçant-se amb Margalló. I aquest és Dani Rodríguez, plorant desconsolat. Després de saber que se salva el Voltregà, però conscient que ha jugat el seu últim partit amb l'equip blanc i blau. I tant els aficionats voltreganesos com els jugadors, encara al mig de la pista abraçant-se, déu-n'hi-do com s'ha patit Arnau. S'ha patit de debò. Beneït sigui l'esport pel que somiem. Beneït sigui l'esport. Beneït cada nom que s'ha designat. El pes de la història, el respecte guanyat. Maleït siguin els records dolorosos. Maleïda la impotència, la injustícia que vivim. El tornar cap a casa, cadascú pel seu costat. Les finals sense jugar i quedar-se en el camí. Beneïda l'anestèsia general pels dolors. La tristesa que curem amb abraçada. Les goles que es trenquen amb els gols. Sentir-se els millors per uns instants. Beneït sigui l'orgull amb el que trenquem a la pista. Infla les xarxes dels rivals. Infla el pit dels nostres. Mereixer la samarreta. Els turistes, els esponsors, els amics, tota l'afició esquina al partit. Beneït sigui aquest moment que ens regala l'hoquei. Poder canviar el nostre demà. I sentir el que fa davant del món. L'inexplicable orgull que sentim en ser del Voltregà. L'equip juga els partits a la pista. Tu els escoltes al 107.8.